Ara les dutxem primer i ara ho parlem, ¿vale? Juan, pon la mano. Molt bé. Ala. Mírala que tranquila ahora. Hombre, esto es como cuando nos duchamos, ¿no? Que después nos quedamos con buen olor, relajaditos. I a la Fiona li posem l'altra colònia. Molt bé, Leo. Si tu estaves segura que era aquesta, tu li poses. Has de ser més segur. Sí? Si tu sabies superbé. Los perros están duchados, limpios, fan buena olor. Buen olor. Entonces, ¿cómo lo hemos hecho? Bien. Súper bien. Súper bien. Cada uno lo que más le costaba, pero lo hemos hecho súper bien. Sí? Así que... Un gran esfuerzo. ¿Cómo dábamos de comer? Muy bien. ¿Y cómo los hacíamos sentar? Muy bien, ¿vale? Pues lo podemos hacer sentar y le damos de comer y ya está, ¿vale? Como mucho le podemos tocar un poquito a lo mejor la cara, pero la cabeza tampoco les gustaba mucho. Bona tarda. Hola, Laura. Què tal? Molt bé. Us ve de gust que us passem a saludar i ens expliqueu què tal la setmana, què tal ha anat tot. Sí? Mira, que passarem a saludar amb la Charlotte. Sí. El XOP és una cooperativa sense afany de lucre. Es dedica a l'atenció de persones amb discapacitat intel·lectual adultes. Funciona des de l'any 2011, atén a 12 persones i el seu objectiu no és un altre que ajudar-los a viure i a que tinguin una qualitat de vida el millor possible. Les intervencions assistides amb gossos són un tipus d'intervenció complementària, mai s'han d'entendre com a substitució del pla de tractament ordinari de la persona, on incorporem un gos que actuarà com a facilitador d'uns objectius, ja siguin educatius o terapèutics, que s'estableixen amb el conjunt de l'equip de professionals del centre. Quan venen els gossos canvia el clima de la llar, ja que els nois canvia el seu estat d'ànim. Llavors això ho aprofitem i treballem amb el seu estat emocional, ja que les coses s'aprenen a base dels sentiments, a base de les emocions. D'aquesta manera dividim el dia d'intervenció en 3 parts. Un primer moment on estan tots els nois i després fem 2 sessions amb 2 parelles diferents on setmana a setmana aniran canviant els participants. Recto para adelante. Gírate recto para adelante. Vale, pero sí, para el otro lado. Vale, un moment. Stop. Leo, ell no hi veu. Per tant, si tu fas així, ell no en sap el que has de dir. Per tant, Leo, tu no et posis nerviós. Més val una indicació clara i a poc que 40 i malament fetes. Tu no et preocupis. Y Juan, tú sí que es verdad que tienes que escuchar. Si tú no ves, espérate a que te dé una indicación clara y te mueves. Porque si te vas moviendo y sin que te diga nada Leo, sí que es verdad que Leo entonces se pone más nervioso porque te tiene que dar el doble de indicaciones y no sabe para dónde tirar. Mitjançant la canoteràpia treballen de manera conjunta marcant-se uns objectius. Per tant, el Leo li dona unes directrius clares al Juan, treballem la comunicació amb això i el Juan es deixa ajudar i amb això aconseguim que arribem a l'objectiu d'executar l'activitat que es du a terme aquella tarda. Un poquito para atrás, vale, un poquito más. Vale, ya Ai, está. muy bien. Molt bé! Molt bé, Leo, he indicat ara. Sí. Has vist, Leo? Si tu li vas dient cap endavant o cap enrere, ell ho entén millor. Llavors, el que nosaltres pretenem és que no només es quedi l'activitat en els dimarts, sinó que sigui alguna més global. Intentem repassar cada setmana el que es va fer la setmana anterior, el que farem la setmana següent, i d'aquesta manera fem que l'activitat sigui una activitat com integrada dins el dia a dia dels nois. Normalment treballem a través d'activitats que giren entorn la cura de l'animal. D'aquesta manera estem promovent el respecte, la responsabilitat, el treball en equip, la cooperació, i ja no només amb el gos, sinó amb la resta de companys. Vale. ¿Cómo le pedirías la espuma a la Mari? Mari. No te oye. Espera. Mari, la espuma. És l'espuma, això? No, eso es la colonia, no. La espuma es esto.
Vale, pero tú seu, Marcela, no nos Siéntate podemos tú, levantar. siéntate, La gracia Marcela. está en que nos lo vayamos pidiendo. Exacto. ¿Cómo le puedes pedir la espuma? Barbie, la espuma. Vale. ¿Me la das? Ah, molt bé, Marcela. Se me enoja ahora. La uso y te la doy. Veient les seves mancances, sobretot a nivell de comunicació, de relació entre ells, d'expressar els sentiments, vam veure que el contacte amb el gos els hi era molt beneficiós a nivell de que es podien expressar més els seus sentiments, que adquirien més llenguatge i els ajudava a comunicar-se més entre ells i que, en definitiva, la relació entre les persones de la llar es beneficiaven d'aquest contacte amb el gos.